Què passa, Camp Nouers? Benvinguts al canal un dia més. Avui tenim moltes novetats. Us animo que us quedeu. Com sempre, tenim novetats sobretot per la part de les cadires. La segona graderia està que crema, perquè han començat a col·locar molts seients, sobretot per la part nord, per la part de gol, per la part nord de la graderia del gol sud amb tribuna. Han començat a col·locar la sanefa blava per aquella zona. També tenim la impermeabilització de la segona grada per la part de tribuna. Tenim molts i molts avenços, així que us animo que avui us hi quedeu, perquè val molt la pena. Vinga, com sempre, comencem des del balcó. Doncs vinga, comencem, com sempre, amb aquesta panoràmica, amb totes les novetats. Mireu gradualment com ja tenim totes les bastides per la part de l'esquerra de l'estructura metàl·lica i aquí a la dreta ja veiem aquests pilars de formigó amb tots els panells d'encofrat retirats i com continuen treballant en els que tenim per la zona central. I aquest pàrquing que cada dia el tenim més enllestit. Veiem com també els panells d'encofrat i aquesta marea de ferralla cada cop s'acosta més aquí al gol sud. De fet, l'estan iniciant. I començarem per la zona del pàrquing. Veiem exactament com van avançant aquests panells d'encofrat, com s'acosten a la grua torre. Pràcticament ja es pot accedir a ella saltant-se al primer eslabó d'aquesta torre. I com hem dit moltes vegades, és el nivell que quedarà just al nivell de l'anella central i que podem accedir-hi pel carrer aquest que dona maternitat. Tenim aquí a la dreta. I aquí els tenim també. Mirem com continuen col·locant ferralla. Com hem comentat aquests dies, van col·locant les armadures, van col·locant la ferralla. I el bo d'això és que a la que tenen col·locats els panells correctament, en un tres i no res, ho tenen tot ple de ferralla i ja preparat per formigonar. Així que si estan fent trossos tan grans a la vegada, vol dir que en lloc d'anar formigonant a poc, munten un bon tros de ferralla i el formigonen. I de fet, tenim l'exemple per poder-ho veure just aquí, just al gol sud, veiem com han fet tot aquest tram. Serà espectacular quan el formigonin. Veiem tot aquest tram de ferralla ja col·locada aquí al costat del carrer, la travessera de les Corts. Veiem com continuen allà els operaris treballant minuciosament, col·locant la ferralla, vareta per vareta, on toca. I sí, aquí els tenim, i a veure com anem avançant, perquè realment ja comença a apretar-se el calendari. Ara sí que ja comença a apretar-se el calendari, ja queda encara menys per gener. Contem que desembre és un mes pràcticament perdut. Avui, d'aquí, després d'aquest cap de setmana ja es complirà un terç de mes, i sí que és veritat que se'ns va allunyant una mica el somni de tornar aquí. Si no, a final d'any ja que sí que s'ha allunyat bastant, però igual al gener tampoc arribem. Donant per fet que queda pràcticament menys d'un mes útil per acabar l'any en el que té a veure amb el tema de les obres. Doncs aquí els tenim. Fem una repasseta ràpida per aquesta zona. Veiem com cada cop s'acosta més tota aquesta estructura de panells a aquest forat aquí que encara no l'han resolt. Encara tenim aigua acumulada després d'aquestes pluges torrencials dels últims dies. Aquest lateral ple de material també, amb una bomba de formigó, que suposo que està formigonant algun dels pilars que queda per aquí per la zona de l'interior, o que estaven aprofitant per col·locar-lo. Mira, de fet, ara tenim aquest camió de formigó entrant directament a aquesta zona on estan fent el mur de contenció. Aquest mur de contenció que servirà, com ja hem explicat moltes vegades, per retirar tota aquesta terra d'aquí i continuar construint el pàrquing. Doncs també, més novetats. Tota la terra que han retirat d'aquí és una barbaritat. Ja ara veiem clarament com, mireu, tot aquest mur que ara veiem, el mur aquest de contenció que estem veient contra la paret o amb aquestes esperes que estan sortint, si us hi fixeu, justament a sobre d'aquests tres operaris. De fet, ara es va retirant la pols i podem veure millor. Una llàstima que no tenim més zoom, però aquí els tenim i tot això és nivell que han retallat cap a l'interior, cap a baix,
i també l'han retirat per aquesta zona que sempre havia estat una mica més alçada, i també la feina que han fet en tota aquesta pendent d'aquí és realment espectacular. Després, quan anem a una volta, podrem donar-hi un cop d'ull, podem fixar-nos una miqueta més. I ara sí, ja després de tenir aquesta part repassada, un moment anem per allà, per la zona de la masia, la nostra masia que ens dona jugadors tan bons, doncs mirem com tenen quantitats de ferralla i com continuen creant aquestes armadures que després van repartint pel voltant del nostre estadi. Doncs som-hi a donar un cop d'ull a aquesta estructura metàl·lica que, com dèiem, cada dia creix més. Veiem com han anat col·locant aquests bastons i probablement és perquè tard o d'hora han d'anar col·locant també aquests panells de formigó preformat, que veiem que aquí hi ha alguns que estan, bueno, no sé si mal col·locats, estan dipositats uns sobre els altres. No entenem per què tampoc els han deixat directament a la part d'on els han tret, perquè els podrien haver deixat, com per exemple, hi ha alguns que porten aquí a la zona del pàrquing. Aquest d'aquí quasi ja és veterano de la menys 2 del temps que porta. Doncs sí, aquí els han deixat, això vol dir que van de créixer, encara tampoc han posat més estructura per créixer verticalment, segurament estan dedicant tots els seus esforços a anar deixant-ho, bueno, com a mínim les plantes que seran habitables, per dir-ho d'alguna manera, el millor possible. Realment aquesta part ja és preciosa, o sigui, jo després de veure tot el que hem vist, bueno, de fet, aquesta és una part, podem mirar aquesta part d'aquí. O sigui, mireu la diferència. I ja que estem aquí, comentarem, ja han retirat els panells d'encofrat d'aquest pilar, veiem com estan col·locant en els d'allà darrere i com continuen creixent les armadures per tota aquesta zona. Realment estan creixent molt ràpid, aquí ja han dipositat diferents quantitats de pilars que hauran de pujar sobre l'estructura metàl·lica. També va creixent la família de panells de formigó preformat que va avançant poquet a poquet també cap al centre del Gol Sud. I què més tenim? Pues no para d'avançar tota la part aquesta de la balconada de la primera anella VIP. Aquest mirador sí que també s'estan afanyant, i de quina manera, ja que, recordem, pràcticament l'únic corner que encara no tenim aquest mirador creat és a la part de tribuna amb Gol Sud. Si us hi fixeu, aquí s'acabaria i per tota aquesta corba no tindríem res fins que ja pràcticament anem al primer terç de tribuna i ja trobem un altre cop parts de mirador que també l'estan col·locant, tampoc és que n'emportin gaires. I després d'aquesta part del mirador, de l'estructura metàl·lica, com veiem que va avançant, anem a ficar-nos ja en matèria, anem a veure una de les novetats més grans del dia, més grans de finals de setmana, com és aquesta col·locació de cadires blaves. Ja veiem també que han anat allargant aquesta sanefa, aquesta disposició de cadires que sembla aleatòria, però que està molt i molt ben mirada. Aquí les tenim, com a mínim col·locades les de color blau. Sí que aquestes zones que justament ara mateix a l'altra banda no puc veure, però aquí, aquesta part que no tenen ni impermeabilitzada ni tractada, que creiem que l'han de foradar per, no sabem si col·locar càmera de televisió i tal, però és molt, molt estrany que aquestes tres, i ara mateix vaig a fixar-me un moment a l'altra banda, fent-li la simetria, però tenim la grua aquesta i no ens deixa veure correctament, però mira, allà ho tenim també. Tenim aquestes tres graderies, que justament diria que és exactament la mateixa perquè just després ve un trianglet d'aquests petits i aquí veiem com passa exactament el mateix. No sabem com han d'evolucionar en aquesta execució, estarem atents per explicar-ho. I aquí els tenim, més provadors de cadires, més provadors de sense cadires. En fi, no farem comentaris. Sí que farem comentaris de lo ràpid que van col·locant aquestes graderies postisses, aquesta ampliació de graderies. Veiem aquests panells de formigó també col·locats en aquesta zona
com ja han allargat gran part de tribuna. L'altre dia només veiem una filera col·locada i ara, mireu-n'hi-do, ja pràcticament sembla que tinguin 2/4 parts, la meitat de tot el que correspondria pràcticament a la zona de tribuna col·locada amb les grades aquestes supletòries que faran que augmenti també la capacitat de l'estadi. De fet, abans crec que ja hi eren però eren de maons i les han retirat per ja fer-les com cal, fer-les perquè durin 100 anys. I aquí les tenim. I també permetran passar de la zona de tribuna a la primera graderia VIP. És a dir, la gent que probablement tingui els seients a la part inferior, ara he passat la mà per davant de la càmera, soc superllest, doncs això permetrà accedir directament a l'anella VIP. I aquí tenim com van... També tenim els suports i veiem els operaris netejant o recollint, no sabem si això està brut, si és perquè ha plogut aquests dies i era... Jo crec que igual sí, ha plogut tant i tant. Veiem com aquest forat d'aquí sembla una sortida d'aigua i veiem tota la merda repartida per aquest tractament impermeable que com a mínim podem dir que està funcionant correctament. Tampoc podem veure si no ho està fent, però direm que sí, direm que està fent superbé. I aquí tenim això, les novetats de la grada, a part d'aquests seients, que han anat col·locant bastants seients per la zona sud. S'ha muntat aquí un xiringuito. Home, no. Aquí tenen unes quantes màquines també, deuen estar rehabilitant les zones interior i de quina manera. I mirem... No, de fet, probablement tinguin allà els materials impermeables i segur que com havien d'impermeabilitzar aquesta zona, aquest entremig, si us hi fixeu també, que maco, perquè això ja és pràcticament que acabarà d'aquesta manera definitiu. Clar, mireu, a l'altra banda de la tribuna pràcticament està igual. Com se n'hi han avançat i havien col·locat els seients a les parts inferiors, igual que faran aquí, perquè també tenen els suports col·locats, probablement baixaran a col·locar els seients, i un cop tinguin col·locats els seients, hauran de tapar-los perquè no es malmetin quan realitzin el tractament impermeable a la zona intermitja d'aquesta part de tribuna. Aquí els tenim avançant tot això, ja fa goig llavors veure tota aquesta zona pràcticament íntegrament impermeabilitzada i preparada per col·locar els seients. També veiem com aquestes dues primeres files de tribuna no hi ha seients encara, perquè aquests dos files primeres de tribuna, tant com a la banda lateral i la primera fila de la segona graderia dels gols, recordem que seran localitats VIP, localitats més tobetes, d'aquestes que dona més gust a seure-t'hi, aquestes que pocs de vosaltres tindreu l'oportunitat de provar. Doncs aquí els tenim el nostre col·lega també amb el catxarro dels topògrafs, que l'altre dia em van dir com es diu, però ara mateix, després d'aquesta setmaneta tan intensa, laboralment parlant, no ho recordo. I ja veiem també com van col·locant a poc les cadires, que ja alguns llocs fins i tot sembla el quién és quién, que veiem algunes dretes, algunes tombades. Doncs aquí ho tenim, totes les novetats de la grada. Sí que fa un goig que t'hi cagues veure totes les localitats de dalt. De vegades fas el joc del pal. Imaginem-nos que el de sota no està i fas així i està xulo. Bueno, només al meu cap, era millor la idea que l'execució. Doncs després de veure totes aquestes novetats, i fem una repassadeta també per la part interior perquè veieu com està la zona de la primera graderia. No es veuen gaires canvis respecte als altres dies. Anem més a poc perquè si no hi ha gent que em diu que es mareja. I podem anar veient també com van realitzant aquestes operacions. Per exemple, ara que ens acostem a una zona de la primera graderia on estan rehabilitant algunes cantonades. Veiem com aquestes fustes en forma de panells d'encofrat per acabar de fer aquestes puntes correctament. I aquests allà van molt diferents vestits, Si algú sap per què, perquè alguns porten xalequillo i estan allà tranquils i aquests sembla que siguin com l'élite. Igual és perquè fan algun altre tipus d'operació, no ho sabem, però bueno, per això estan els comentaris. Com sempre podeu deixar qualsevol coseta, donar-li al like, compartir el vídeo, insultar-me també ho podeu provar, però bueno, jo m'ho llegeixo tot. Així que si voleu, ja podeu posar el que us doni la gana. I ja està, després de tot això repassarem la zona que veiem des de aquí, des de les alçades.
aquesta part on ja pràcticament, abans que ho veiem ben foradat, com anaven realitzant operacions, recordeu que això ho hem vist formigonar fa cosa d'una setmana. Doncs ja tenim tot aquest material a sobre, ja van creixent les bastides, van col·locant tots els murets i van tapant totes les superfícies. La veritat és que aquesta part sí que va ràpid. Òbviament, això han de donar-li bastanta canya perquè probablement sigui per una banda dels accessos i tota la part on s'han d'accedir al camp han de ser de les primeres que estiguin disponibles. Tenim moltes ganes de que avanci els dies i anar veient com evoluciona tota aquesta part. Però bueno, com sempre, estarem atents. Per aquesta zona també de l'estructura van creixent els panells de formigó preformat. Ja ho hem explicat després. I ara ja sembla que sí. Sense més miraments, vinga, va. Som-hi cap a baix, a veure què podem veure avui. Som-hi! I aquí estem avui, comencem des de la cantonada, com si fos canònicament, com fèiem abans, portant una d'aquestes panoràmiques. Aquí també han anat col·locant tota aquesta estructura groga. Després ens intentarem acostar-nos millor, però des d'aquí sí que podem veure com va avançant. Sobretot tota aquesta part que contàvem abans, aquesta planta a nivell 0, que ara passarem per les portes i a veure si podem veure millor. Xula perquè la veiem totalment horitzontal. I com comentàvem des del balcó, com van avançant amb la col·locació de ferralla. Allà els tenim. I serà molt guai de veure quan ja hagin acabat de fer tot aquest mar de ferralla i fotin el formigó i formigonin tota aquesta part. Ja tenim ganes. També veiem l'estructura, tots aquests pilars. Per exemple, alguns encara queden les parts superiors. Veiem aquests 3-4 pilars, sobretot d'aquesta part de la meitat del lateral, que encara queda per col·locar tota la part de l'estructura de formigó. Queda per formigonar tota aquella part. Però, com a mínim, ja veiem que els altres sí que es van formigonant i no sé si per aquí els que tenim sí que estan armats, com a mínim, tenen l'armadura col·locada a l'espera de que els hi posin els panells d'encofrat i els formigonin. També veiem com tota la part superior d'aquesta balconada ja la tenim pràcticament acabada. És tota igual. Ja està marxant el sol. Per fi és divendres, hem acabat de treballar abans i podem fer el vídeo. I ara va, som-hi, anem a caminar pel lateral, a veure què veiem. I arribant aquí a la porta d'accés 20, avui sí, ara podem veure justament les columnes que comentàvem abans, des de la part de davant, des d'aquí, des de la part lateral, sí que veiem com van col·locant tota la ferralla i com, per exemple, aquella petita grua l'han col·locat allà probablement per anar manipulant els panells d'encofrat aquests que han de cobrir la part superior dels pilars. Ja veiem operaris realitzant aquestes tasques amb els panells. No sabem si aquesta part d'aquí la tenen formigonada allà, però té tot l'aspecte perquè tenen aquests puntals, tot i així que estan ben unides amb serjants, ben lligades entre si. És una passada l'estructura, tot i així col·loquen puntals per assegurar-nos que no s'obren i que l'operació no es realitza malament, perquè si no, bueno, és una merda perquè s'ha de picar, s'ha de tornar a col·locar el formigó i bueno, és com tot, si ho fas bé de primeres, feina que ja tens feta. Doncs vinga, va. A part d'aquesta zona d'aquí, anem a mirar a veure si estem perdent alguna cosa per aquí. Tenim la bomba de formigó, que justament està treballant. Veiem, per exemple, en aquest és el dipòsit, veiem com es té fins i tot una espècie de filtrat previ, és on ve tot el tanc de formigó, deixa aquí el formigó i després té una bomba a pressió com si fos d'aigua, però no. Bombeja tot el formigó a través d'aquest braç. Fet des d'aquí ja podem veure també com tota aquesta zona la tenen
amb tots aquests panells col·locats per formigonar. Bueno, ens han fet fora de la porta, bé, venim cap aquí al lateral, fem la passejada. Avui anirem una mica més ràpid, que tenim una mica de pressa, però això no ens impedirà poder veure com van avançant amb tota aquesta part del lateral, com tenen i de quina manera avançada l'estructura. També aquesta estructura de nivell 0, aquesta estructura a peu de culer, que ja tenim començada a ferrallar. Quines ganes teníem de veure-ho, perquè ja veiem molts i molts dies com anaven col·locant els panells, però ara sí, aquesta setmana sí ja han començat, tard o d'hora ho havíem de fer. I a poc ens anem acostant al Gol Nord, zona que cada cop s'està fent més complicat de gravar des d'allà, però bueno, avui ho tornarem a intentar. I ara sí, hem arribat a la porta, fem una petita panoràmica de com ho tenim a meitat pràcticament, bueno, quasi tocant el córner ja de Gol Nord amb maternitat. Vinga, som-hi a veure què podem veure des de la porta. Doncs hem arribat aquí a la porta i des d'aquí sí que podem veure com estan avançant amb les estructures, sobretot per la part del córner amb el lateral. Vista molt xula, en persona, com sempre, és molt més impressionant. També perquè veiem la diferència de l'antiga grada amb la nova estructura, de l'antic estadi. Ja no sabem si estan de nosaltres. Però bueno, aquí els tenim, aquí tenim tota l'estructura metàl·lica. Bueno, ens han tornat a fer fora, però des d'aquí sí que podem veure, per exemple, també més pilars que estan avançant i aquesta estructura que per aquí, quasi al córner, quasi a la T4, veiem com estan col·locant els panells de la zona on podem caminar a nivell de carrer. Així que aquesta zona encara no tenen gaire avançada, estan treballant en ello, però bueno, a poc anem avançant la part. Així que ara sí anem des del punt de córner amb Gol Nord per veure què hi trobem. Doncs vinga, ja estem a l'altre punt de gravació i mirem quina preciositat, com va avançant aquesta zona del córner de Gol Nord amb el lateral. Fer una mica de zoom per veure com tenim aquest formigó tendre, com anem ja pràcticament tancant aquests 360 graus de formigó de neteja col·locats a la planta -2. Allà veiem que encara queden alguns punts on tenen la ferralla col·locada, però encara hi hem de col·locar aquest formigó de neteja, però ja, com a mínim, fa goig veure que van avançant en aquesta part. Aquesta zona, aquest córner, que ha estat bastant abandonada i enredarida durant bastantes setmanes, bueno, amb bastantes setmanes, realment han anat trigant lo seu en posar-se les piles en aquesta banda d'aquí. Sí que ens agrada que ja s'hagin començat a posar les piles, ja estiguin acabant també tot això, veiem també els pilars com tenen aquests... Bueno, estan creant les armadures i ja emparedant-les, no ens repetirem molt tampoc, i ara intentarem anar cap allà, cap a la zona del Gol Nord, a veure com tenen aquella estructura per la part superior, com van avançant també en la construcció d'aquestes plantes de pàrquing i aquests accessos a l'estadi. Estem avui abans d'arribar a la part de les trinxeres, bé, per donar una petita panoràmica i per que veieu quin goig ja fa quan veus aquestes estructures, aquests pilars monolítics ben encaixats i, com dèiem, aquesta part d'aquí que encara baixa una miqueta més cap avall. La veritat és que queda preciós. Va, a veure com va evolucionant. Aquí a la zona de les trinxeres fem una petita panoràmica del que podem veure tímidament perquè no ens vegin i també com van avançant en tota aquesta zona. Veiem com els panells han pujat una barbaritat. Abans només veiem com justament tenen col·locades les tuberies, com feien totes les instal·lacions sanitàries en aquesta part d'aquí. I ara mateix ja pràcticament tenim al nostre nivell aquests panells. Una barbaritat, tot lo ràpid que estan avançant en tota aquesta zona. I aquí tenim aquesta grua, també veiem els
els pilars, com comentem, que aquí encara tenim alguns verges. Aquests d'aquí encara els he d'arribar a la seva hora. Veiem com tenen les esperes dels pilars justament de sota, per on hauran de continuar. Però sí, és una barbaritat. Ja pràcticament la part superior ja la tenen preparada per anar col·locant més panells de formigó preformat. Aquesta zona, recordem, és l'única que té el mirador fins al seu extrem de panells, com podem veure en tota aquesta zona d'aquí. Ganes de que els continuïn encaixant. I també aprofitem per donar un cop d'ull a la quantitat de terra que ja han retirat les pales excavadores. És una passada, ho veiem justament aquí a l'esquerra, la marca per on anava tot aquest terreny, per on ha estat anant durant tots aquests mesos i com l'han començat ja a retirar. Una feina titànica, com us dic. Han de començar a retirar tota aquesta terra, han de continuar fins a la part del córner, donar-li la volta i continuar per tota la part del lateral, treure-la per aconseguir fer aquest pàrquing de 3.200 localitats, que en són moltes, no és dels pàrquings més grans, però bueno, serà el nostre pàrquing, així que ens l'estimarem. I ja tenim agafades unes quantes imatges des d'aquesta banda, ja ens hem fet la idea de com i de quina manera han avançat, sobretot en tota aquesta col·locació de panells i totes les tasques que estan realitzant per aquesta part de Gold Nord. Així que va, som-hi, anem tirant cap a la zona de tribuna, a veure què trobem. Aquí tenim, per exemple, acostant-nos a la part de tribuna, com estan volant una d'aquestes grades supletòries que hem vist des del balcó que estaven col·locant per la part de tribuna. Ja sabeu, aquí les tenen emmagatzemades, agafen la supergrua, li donen la volta i cap a la grada. I perquè puguem veure una mica per la zona de l'interior, veiem sobretot com han anat avançant, com tenen aquí col·locades aquestes plaques de formigó preformat. I tota aquesta estructura metàl·lica, com s'aixeca. Però bueno, ara veurem el forat que tenen fet per aquí i com han anat avançant en aquesta part. És una passada, com han anat avançant. Vinga, va, anirem tirant cap a tribuna. I ensenyant aquesta zona d'aquí, aquest bon forat que tenen fet aquí perquè baixin pel pàrquing, però que estan avançant molt, han anat formigonant aquests últims dies. Així que va, som-hi! I entrem a l'interior del mirador per mirar aquesta zona que han de posar la grada de mòbil, i també aprofitem per donar un cop d'ull a totes aquestes cadires. Aquí sí que podem veure exactament quines han anat col·locant. Ara ens canvia la vista i, bueno, res nou, perquè continuen avançant, cada cop estem més a prop d'ajuntar aquestes estructures. I ara sí, aquí dins veiem com canvia, per exemple, aquesta diferència de nivell entre les ferralles que van col·locant. Veiem com aquesta espècie d'armadura està una mica més elevada, no sabem ben bé per què, però veiem com fa com una lleugera corba cap a la part superior. I aquí continuen col·locant la ferralla per tota aquesta zona. És una passada lo ràpid que ha crescut, si us en recordeu. Abans de tot això era un forat, fa cosa de 3 setmanes encara hi havia aquí a baix una bomba de formigó formigonant parts del cantó de la tribuna, i ara ja tenim col·locada tota aquesta zona, tot aquest forat real que serà el forat que quedarà, i baixarem per aquesta zona per les escales. I aquí tenim dos bons treballadors doblegant a base de força amb les millors eines que tenim, que són els nostres bíceps. Clar que sí. I aprofitam també per veure aquesta zona que van formigonar l'altre dia, aquesta pendent allà, que tenim aquests operaris acabant de revisar, sobretot per la part de les cantonades, ja que quan fas aquests graons, també aquests graons amb tanta diferència, realment és bastant complicat i s'ha de revisar correctament abans de col·locar-li qualsevol altre tractament. Però realment és una superfície enorme tota aquesta. Així que veiem també com falta la primera balconada, la part del mirador
i com han anat realitzant també feines interiors, sort que ens han pujat la xarxa. Així podem veure els operaris i la quantitat de maons, la quantitat de blocs de formigó preparats per anar creant aquestes estàncies, anar fent totes les parets i anar habilitant tota la part interior perquè puguem tornar-hi el més aviat possible, que esperem que, si no pot ser al gener, sigui el febrer, bueno, que sigui, quan estigui tot perfecte per poder tornar a l'estadi. I ja estem també per aquesta zona, per la zona exterior de la tribuna, ja hem passat per l'interior, hem vist tota aquella part formigonada, una barbaritat, tota aquesta zona, de fet. Però mireu quina pendent fa, pràcticament sembla un tobogan. Però aquí la tenim fent pendent i com continua evolucionant tota l'estructura al voltant d'ella. És una passada, tenim aquests murs fets fins aquí i ja veiem com han començat a col·locar també han col·locat com els panells d'encofrat de tot aquest pilar en forma de columna i com avancen aquests panells també cap a la mateixa alçada que aquest mur que haurà de pujar més, ja que no fa curva de 90 graus aquestes esperes, sinó són rectes en amunt. Així que veiem que encara quedarà un pis més, a priori, per construir des d'aquesta vista. I també veiem com han formigonat tota aquesta zona, que ara està bastant tendra, tal com podem veure, com comença a aixecar-se, com totes aquestes capes de pastís que anàvem comentant, tots els vídeos anteriors, tot el mes anterior, ja han sigut cobertes. I mireu també si algú pot deixar els comentaris perquè tota aquesta part, tots aquests panells d'encofrat estan fent aquesta forma d'una caiguda cap a una banda i l'altra que no. Crec que hi ha uns que estan rectes i hi ha altres que fan caiguda. Diria que tinc aquesta sensació. Però bueno, si ho sabeu, algú pot deixar els comentaris, sisplau, com sempre, aprenem tots junts. I ja també com han col·locat tots els panells d'encofrat en aquest mur d'aquí, és el que dèiem des de dalt de casa, que ja han començat també a col·locar tota aquesta zona a falta de res, que la comencin a formigonar, però ja és preciós que tot el color gris, amb lo maco que és el color gris, comenci a agafar presència per tota l'estructura. De fet, és això, aquí veiem com estan formigonant encara més i més amb una bomba de formigó que ataca des de la zona pràcticament on estic gravant el vídeo. Allà tenim tots observant com surt el formigó perquè no s'escapi ni una pedra i es col·loqui exactament on s'ha de col·locar. Sort que tenim tanta gent revisant que les coses es facin perfectes. Caminant per aquesta zona, aquí està el bombot que comentava, col·locat, atacant justament la zona que acabem de gravar ara. Ja per acabar el dia d'avui, des d'aquesta zona, des d'aquesta part del Gol Sud, ara sí, veieu com aquesta estructura, no sabem ben bé si ja està formigonada, però com a mínim sembla que li han col·locat aquests panells i que ja queda poc perquè els hi comencen a col·locar la ferralla. Veiem aquestes esperes sortint d'aquí, o sigui, encara no està formigonada, li han col·locat els panells i ara hauran d'encaixar-los amb totes aquestes sortides. I un record, com sempre, a Juan, te queremos, et recordem, primer barrendero del camp. I fins aquí, Camp Nouers. Moltes gràcies, com sempre, per quedar-vos fins a aquest punt del vídeo. Moltes gràcies, realment sempre m'agrada veure que el vídeo té respostes, que té consultes i, sisplau, deixeu comentaris, ni que sigui per dir que us ha agradat. Així ajuda una mica l'algoritme a que el vídeo, i sobretot els vídeos en català, arribin a més públic, arribin a més gent que igual no sap que existeixen. I sense més miraments, moltes gràcies, com sempre. Si heu arribat aquí, teniu el meu etern agraïment i ja sou Camp Nouers. Fins al pròxim vídeo.